Mira, jo sóc una persona que procedeix d'una família híbrida, i dic híbrida perquè és basco-castellana. Aleshores, la guerra els va dur així i se conegueren. Jo vaig néixer en l'any 39 i quan jo vaig néixer mon pare ja estava en presó per la qüestió política i jo vaig conèixer a mon pare dins de la presó. I això crea un trauma molt gran per dues raons. La primera, perquè no és una família completa, és una família que està retallada. I per altra banda, tant la meva iaia com ma mare estan en una terra que no és la seva, on parlen una llengua que no entenen, sense possibilitats econòmiques, i un xiquet que acaba de néixer i ha que portar-lo endavant. I aleshores jo sempre dic que jo en vegada una mare i una iaia vaig tindre un parell de lleones que lluitaren com a feres ferotges per treure'm endavant. Mon pare va eixir quan jo ja tenia vora 5 anys i la situació econòmica era brutalment roïna. De fet, com no teníem on viure, un company d'ell tenia un habitatge en el barri de Russafa i li va rellogar a mon pare 2 cambres i anarem a viure allí. Mon pare treballava en una i en l'altra dormíem. I allí visqueren rellogats en el barri de Russafa, que per a mi és la meua Russafa. I jo em vaig criar jugant en els carrers de Russafa i en l'horta de Russafa, fins al Fort d'Alcedo i tota aquesta zona, de manera tal que en mi es donava el cas de que el meu voltant parlava valencià i meus pares em parlaven castellà. I per tant, moltes voltes jo em he preguntat quina ha estat la meva primera llengua. Trobo que seria el castellà perquè és el que la mare te parla directament. Però realment jo m'he criat rodejat de gent que parlava en valencià de l'horta de Russafa, molt típic, molt arrelat. Com que no n'hi havia possibilitats econòmiques d'aquest tipus i l'estructura social de l'època era tan dolenta, no n'hi havia els col·legis en el concepte que tenim avui. Conseqüència, jo no aniré mai a escola. I com no aniré mai a escola vaig aprendre... Realment vaig anar un mes a casa d'una dona que era una mestra represaliada i en el menjador de sa casa, en la taula, reunia uns quants xiquets per ensenyar-nos les 4 lletres. De les 4 jo vaig aprendre 3, perquè quan arribia a la 4 em vaig enganxar i d'això no passava. I ma mare em va dir, s'ha acabat, no tornes allí, ara te les ensenyé jo. I qui me va ensenyar a llegir va ser ma mare. Però també és cert que jo als 4 anys llegia com un papagall. I els meus amics no. El nivell era molt més baix i jo llegia. I va ser com una explosió, com si hagués esclatat alguna cosa. El moment que em vaig adonar que podia llegir, llegia tot el que caia en la meva mà, des d'un cartell o el que fora. Això de veure una cosa escrita que sabia el que havia allí, per a mi era una impressió tan gran que he sigut un devorallibres tota la vida. Després se n'anarem a viure, quan jo ja tenia vora 10 anys, se n'anarem a viure al final del carrer Pelayo. I el més econòmic que n'hi havia per estudiar era l'Institut Luis Vives i sempre he donat gràcies d'anar allí perquè, malgrat que fos el més econòmic, el professorat era meravellós. I eren realment, com he dit jo sempre, catedràtics mestres, no professors, mestres. I ensenyaven moltes més coses que la tècnica pròpiament. Jo passava tots els dies per la porta del trinquer de Pelayo per anar i vindre a l'institut 4 voltes per la porta. I des dels 11 anys, pràcticament, començai a entrar, a admirar els que jugaven. Ja vaig conèixer la pilota baqueta i tot això, perquè jo jugava amb mon pare però en pilota grossa. I allí vaig començar a conèixer la pilota menuda. Sí que tenia un coneixement complementari i era el fet de que en Russafa, la gent de l'horta, jugava a llargues. I jugava a llargues i jugava amb una piloteta blanca, no de baqueta, que era de badana, però menuda. I jo ja ho havia vist i ho havia tocat una miqueta, però no m'omplia el suficient. En canvi, quan ja vaig estar en Pelayo, ja dic, 4 voltes passant per la porta del trinquet, sense voler, era un imant que me tirava cap a dins. I ja vaig començar a conèixer a totes les figures de l'època, jo com a xiquet, admirant-los, no? De fet, inclús vaig tindre la sort, i moltes persones inclús ho han dubtat que fos així, però és cert. Jo vaig veure a Guara
que va ser un senyor que jugava molt bé, molt gran, s'havia retirat per l'edat i tornar a jugar 3 o 4 o 5 partides més i l'última la vaig veure jo. O sigui que és una cosa puntual però molt important. A partir d'ahir, ja tota la vida vaig fer el batxiller en l'institut, vaig tirar endavant jugant a pilota, en l'institut vaig arribar a ser campió provincial de frontó, després vaig ser membre de l'equip d'atletisme i foren subcampions d'Espanya d'atletisme. Jo feia velocitat i llançament de disc. És a dir, que sempre m'he situat dins del món de l'esport, dins de les limitacions econòmiques com és normal, perquè et puc dir que jo corria a velocitat amb unes sabatilles planes, sense talles, sense res, i que jo crec que s'esbarava el peu cada vegada que corria, no podien treure bones marques, així tot no estigués malament. Jo, quan estic fent l'últim curs de batxiller, les hores eren 6 cursos i després fer una cosa que es deia el preuniversitari, que era condició sine qua non per a poder entrar a la universitat i la nota que et donaven és la que se valorava. No? Jo en aquesta època, mon pare que havia començat a treure una miqueta al cap ja econòmicament, una miqueta, pues torna a produir-se un colp econòmic familiar i ens tornarem a quedar sense un gallet. Dic gallet perquè aquesta és la paraula antiga que es deia rusafa, són 5 cèntims. Mon pare se quedarem sense res i la meva intenció, mon pare era protèsic dental i la meva intenció, i ell ho volia també, era que no haguera fet estomatòleg, dentista, però clar, tenies que fer tota la carrera de medicina, després l'especialització i tal, jo d'on tenia que treure diners per a fer 9 o 10 anys de medicina, impossible. I quan tinguérem aquell vol tan brutal, em vaig posar a vendre llavors per els pisos, després a vendre l'enciclopèdia Sopena per les cases, després en el carrer Sant Vicent hi havia un magatzem de queviures que es deia Coloniales Marquès i vaig agafar com si tinguérem un representant per anar per els pobles venent i vaig agafar la línia fins a arribar a Castelló de la Ribera i cada dia a les 7:30 del matí agafava el primer tren i me n'anava a aquests pobles a vendre xoriços, pernil, el que hi hagués, no? I així vaig estar una temporada. La veritat és que no donava per a viure, ni molt menys. Però no tenia altra cosa. I un dia, estant a casa, vingué un amic de mon pare i me digué, diu, a tu no t'agradaria tindre un jornal fixe? Diu, home, i tant, si això me mate des de les 7 del matí i no hi ha manera de treure res. Diu, és que s'ha establert una empresa de construcció en València i m'agradaria, si tu vols, presentar-te als directius que són amics meus i a lo millor te donarien feina. Ah, sí, doncs perfecte, me pareix molt bé. Vàrem anar i en aquella empresa, era una empresa catalana que va quedar una sèrie de concessions de l'Ajuntament de València, la jardineria, la neteja i algunes obres. I el director, que era un home molt amable però molt seriot, em va dir, diu, tu nano, tu què saps de l'obra? Dic, jo de l'obra no en sé res. Doncs sí que saps. Sé el que s'estudia en un batxiller i francès-anglès, que lògicament ho has estudiat molt bé i m'agraden. I diu, però d'obra no saps res. Dic, no, és que no puc saber-ho, jo no he fet mai res d'obra. I se mirar entre els tres i me fa, diu, bé, doncs tu aniràs a treballar al Camí Vell del Grau. Això era l'any 58, el 57 havia estat a la Riuà i havia anat tot a fer punyetes. I aniràs allí, que estem nosaltres fent tot el clavegueram i la pavimentació i tot del Camí Vell del Grau, i aniràs de manobre, de peó. Molt bé. I jo, tots els dies, com que a les 8 tenies que estar en el tall, i jo tenia que agafar 2 tramvies per poder anar-hi, aleshores el que vaig fer va ser que em llevava a les 6:30 del matí i me n'anava a peu a per el primer tramvia, empalmar en el segon tramvia, a l'avinguda del Port, allí baixaves i a peu al Camí Vell i començava a treballar de manobre, de peó, en l'obra. I estant allí treballant, jornalet i a la marxa, un dia me vaig fixar en uns homes que venien i mesuraven, parlaven, deien, i jo vaig preguntar, estos qui són?
i me diguen els aparelladors. I què fan els aparelladors? No, ells ajuden als directius superiors i són els que dirigeixen l'execució material de l'obra. I això on se fa? En Barcelona. Doncs això jo no puc ni acostar-me. Diu, no, però n'hi ha una acadèmia en València que si te prepares allí i els amos, o sigui, els directius de l'empresa te fan un certificat com que tu estàs treballant en l'empresa, cada 3 mesos te poden donar la plaça, la matrícula de, com es deia, alumne oficial amb dispensa d'escolaritat. Jo vaig parlar amb els directius, me digueren que sí, i cada 3 mesos jo me n'anava a Barcelona i m'anava examinant. Vaig anar a l'acadèmia i el primer any em vaig preparar l'ingrés a l'escola en l'acadèmia Ixa per les nits. I a partir d'ahir vaig pensar, jo crec que no necessita vindre a cap acadèmia. Jo he estat tota la vida estudiant a soles i formant-me soles, doncs continuo a soles. I vaig parlar amb els aparelladors de l'empresa i els vaig dir, si estudie aparellador, com estic fent ja l'ingrés, i necessita ajuda, vostès m'ajuden? Clar, home, sí, el que tu vulguis. I aleshores uns amics que estaven estudiant fixes a Barcelona, com a alumnes oficials, m'enviaven dels programes de les assignatures en què anaven fixant-se més els professors quan donaven les classes, tot per correu. Aleshores, ni whatsapps ni res d'això, carteta amunt i avall. I jo aleshores me n'anava a la plaça Redona i comprava llibres de segon mà i vaig crear un sistema de localització que seria el que avui fa la informàtica, però a mà. Els llibres que comprava de segon mà, hi ha llibre que d'un gros així, jo aprofitava 3 fulles només, però responien a la part del programa que aquells estaven fent més peu, no? I jo vaig crear el sistema de que cada llibre li vaig assignar un color, a cada llibre un color. I en el programa, en la pàgina on havia trobat la resposta, en el color d'aquest llibre m'apuntava en el programa en quina pàgina estava, de tal manera que ho tenia tot localitzat directament. I així, a poc vaig anar estudiant, aprovant cursos, fins que arriba un moment que el director de l'empresa em digui no m'interessa que estigués treballant en l'obra, en la formació que tens ja, m'interessa que estigués a l'oficina, vine-te'n. I vaig entrar aprenent dels que estaven allí, no? Però, clar, jo a poc seguia provant, arriba un moment que vaig aprovar la topografia i vaig passar a ser el topògraf de l'empresa. Després hi ha pressupostos, m'encarregaren de la secció de pressupostos i jo ahir anava anant avant, fins que arriba un dia que arribia a ser el cap de la sessió tècnica de l'empresa on havia entrat de peó. I a partir d'ahir ja casar-me, un treball molt bo que em vaig dir, molt important, que va ser totes les estacions d'autorres d'Espanya, dirigir-les. Se'n vàrem anar 9 anets a viure a Madrid i ahir Extremadura, Castella, València, Madrid, tot anava dirigint-lo jo, cotxe amunt, cotxe avall, per cert, uns 600, i ni te compte els problemes dels 600. Però bueno, ell era treballador, ell anava als puestos. I un dia, estant a Madrid, m'escriu un company i me diu que s'obri una escola d'arquitectura a València. I li dic a la meva dona, vols que pengem tots i anem a València altra volta i comença arquitectura? El que tu digues. Penjarem tot i en una filla en el món ja, la major, se farem vindre i comenci a treballar en València i estudiar arquitectura al mateix temps fins que acabi la carrera. La part corresponent a les classes, a la universitat, a l'escola d'arquitectura, és que quan estava acabant la carrera, l'arquitecte, una vegada acaba tota la carrera, té que fer el projecte final de carrera, en el qual, si el tribunal te'l jutja positivament, ja ets arquitecte, i si no, tens la carrera acabada, però encara no ets arquitecte, no? Aleshores, jo, l'últim any que estava ja acabant, el professor d'estructures metàl·liques em va dir, diu, se veu que tu este tema el domines bastant bé. Sí, fem una cosa, l'any que ve tu i jo parlarem. Molt bé. Jo vaig aprovar, vaig acabar la carrera i comencé a treballar el projecte fin de carrera. I en això ell me crida i me digué, diu, ara quan comença el curs, què tal si jo te nomene auxiliar meu? I jo dic, si puc, sí. Diu, no podràs firmar les actes perquè no estàs titulat encara, però com a auxiliar meu sí que pots estar. La veritat és que va ser, com se diu en castellà, una encerrona,
perquè la veritat és que ell no dona cap classe, les dono jo totes. I ell al final vingué els exàmens en mi, fèrem els exàmens, els valora ells, els aprova ells, i en aquest interregne jo acabé la carrera, la titulació. I a l'altre any ja me faig càrrec de l'assignatura i vaig estar 3 o 4 anys portant jo l'assignatura eixa. Després tingui uns enfrontaments en la direcció de l'escola, em vaig trobar a gust i vaig dir que m'ho deixava. I ja me n'anim, em vaig dedicar a l'arquitectura ja professional sense més i la investigació que m'ha agradat tota la vida. En tot aquest interregne jo continué jugant a pilota com a aficionat i un dia conec a un grup d'aficionats a la pilota, fem amistat i els dijous se reunim a dinar junts tots. Entre ells hi havia un advocat que era una persona bastant destacada del Partit Socialista, que era Manuel del Hierro. I Manuel del Hierro, junt als seus amics, un dia em fa, diu, s'ha creat per un decret que els esports que tenen personalitat d'una determinada localitat o província o en aquest cas una autonomia, podran tindre la seva pròpia federació independent de la centralista de Madrid. I hem pensat que se podria fer la de pilota valenciana, perquè fins a aquest moment la pilota valenciana, el que sí deia el president, realment era el delegat de l'espanyola, perquè era la pilota basca la que manava, no? I així era una delegació. Però què passava? Que la pilota valenciana, quan se reunien en Madrid, allí era poc menys que rebutjada, perquè què és això de la pilota valenciana? Ells només parlaven de la pilota grossa, la pala, la cistella, tot això, no? I ells es va eixir de sa gana i me digueren, diu, tu te faries càrrec de la federació? Dic, home, no, per la vida no m'ha passat pel cap això de cap manera, jo què sé. De fet, si no existís la federació, s'ha de crear, se tindrà que fer tot. Sí, però hem parlat uns quants, hem pensat que tu series persona adient i per tant, si tu vols, ho fem. Doncs parlem-ne. Varen parlar diverses coses, em presentaren una sèrie de persones que ja estaven en el món de la pilota valenciana. Clar, ells se sorprengueren perquè el que no sabien és com estava jo arrelat en la pilota valenciana a través del Trinquer de Pelayo i a través del Frontó i a través de l'Horta de València, que eren 3 coses que me tenien arrelat, però que jo no estava en contacte amb ells, no me coneixien. De fet, hi hagué un periodista que quan me sentia parlar deia que el que jo contava era mentida. I jo el vaig dir, quan tu digues que jo dic una mentida, demostra la mentida perquè jo te puc demostrar la realitat i la cosa és ben clara, no? Hi hagué un moment molt difícil perquè hi havia persones dins del món de la pilota que en petit comitè pensaven, anaven fent ells un campionat de galotxa, un campionat de so, tal, i pensaven que a constituir-se la federació i aparèixer aquesta persona que no coneixien de res, pues que seria algú que vendria a treure-li alguna cosa. I me farien una campanya bastant dolenta en premsa, inclús alguns periodistes, alguns clubs, i se lluita moltíssim, fins que al final no n'hi hagueren, ja s'ha anat apartant tot i al final vaig ser jo president en un grup de gent que la veritat, en bona hora ho diga, foren fantàstics, tots. El meu vicepresident era Bene Bejuescas, tio fantàstic, en mi estava un alcalde navarro, un alcalde d'ahir de les Valls, en mi estava el Rovellet, que va entrar també, en mi entrava Enric Balaguer de Borbotó, del món de les llargues, en mi entrava el trinqueter de Gandia, el del Surdo, una sèrie de gent fantàstica tota, i començarem a treballar d'una manera un poc com de caricatura. I dic de caricatura perquè sempre s'ha dit, és que la pilota va néixer de zero, jo sempre he dit, no, de zero no, nasquérem de números rojos, perquè no és que teníem, és que devíem, perquè no teníem local, no teníem patrimoni econòmic, no teníem només que un paperet així que dia creada la Federació Pilota Valenciana, vostè és el president. Vale. I jo vaig dir, bé, i què? I ara què, i com, i a on? Total, que li demanaren permís als de la delegació de l'Espanyola, el que era fins a aquest moment la Federació Espanyola de Pelota, per a tindre un lloquet allí. I aquells ens deixaren una tauleta que tenien en el mig de la sala i 4 cadires per reunir-nos i parlar, però no tenien res més. Clar, jo en un moment determinat vaig dir, això
això no tira endavant, és que què anem a fer? Si és que ni tenim personalitat, ni economia, ni no tenim res. Després de molts entrebancs, molts, al final inclús vaig ir un dia, Alberto Soldado va treure una foto meva en una jaqueta blanca dient compuesto i sin novia, perquè diu, té la federació però no té ni on ficar-se, no? I el que fèrem va ser, a mida que anàvem a poc organitzant els clubs i els campionats i tal, i traient una miqueta d'ací, una miqueta d'allà, plorar-li a la Generalitat, com era normal, i tinguem la sort que el que era director general d'Esports, un tal Ibars, un tio molt majo, este home va treure alguns dinerets i ens ajudar una miqueta. I mentrestant, segueix plorant i en l'avinguda Navarro Reverter la Generalitat se queda un pis on ficar 4 o 5 federacions d'estes menudes, la del joc d'escacs, les dels submarinistes, les del no sé què, i a nosaltres ens donen 2 habitacionetes i allí començarem a funcionar. A partir d'ahí ja comencem a integrar-nos una miqueta més i organitzar-nos, fins que arribem que vaig dir així no podem continuar-se, hi ha que buscar alguna cosa. I buscant, trobarem un pis prou gran, de lloguer, i dins d'eixe ja comença la federació a organitzar-se i a funcionar. I ahir han sigut 10-11 anys d'organitzar-lo tot, perquè no n'hi havia res, i des d'homologacions de modalitats, en fi, absolutament de tot. Això sí, la Junta nostra se reunia i opinàvem tots. Jo he sigut un poc el motor, però al meu costat tinc que dir-ho que totes les passes que hem donat endavant ha sigut per tindre bones closes que eren les persones que estaven amb mi. Quin impacte va tindre la seva presència i la creació de la federació, el grup de gent? De moment la gent no ho entenia. O sigui, no hi havia hagut mai una federació que es clavés ahí dins. I clar, quan tu arribaves, no sé, a Alacant, que ells faven la seva lliga de llargues i arribaven de la Federació Pilota, que és dir, això que és de la Federació Pilota, tal. Però és que en els pobles sí passava igual, tu arribaves a un club i el primer que te diuen, que n'hi ha una federació, sí, i què vos donen? Jo dic, tindreu que donar vosaltres primer perquè nosaltres no tenim res. I la situació era un poc tira i afluixa, no? Com diuen ahir d'altres de Castelló, tira i arronsa, una cosa així. Però la veritat és que va ser anar, no com diuen els catalans, a pans. Nosaltres anàvem a dits, a poquet anava fent-se. Clar, ja començaren a organitzar-se campionats, jo començia a investigar prou i a escriure i de fet donar les classes en instituts, en l'escola d'educació física, que per cert, allí vaig organitzar de les xicones que estudiaven pilota també, se feien 2 o 3 anys campionat de dones de pilota, però que diuen que no s'ha fet, si allí se va fer, 2 o 3 anys se feu campionat de pilota de les dones jugant. En tot aquest interregne, jo m'entere per un veí meu que viu a Bèlgica, que en la zona flamenca juguen a pilota igual que nosaltres a llargues. I jo el vaig dir, porta'm alguna informació d'allò d'allà, que jo d'això no en tinc res. I l'home, la veritat és que venia i no m'ho portava mai. Però ho vaig comentar amb unes quantes persones. I un dia m'arriba este periodista, Alberto Soldado, i em diu que s'havia enterat que allí n'hi havia un joc, dic, mira, el mateix que m'ha dit este home. Diu, i el que hem pensat és anar a contactar, fer una demostració allí i tal. I ell agafa, pagat per José Luis López, el que diguem és el pagano de totes les coses perquè és un boig de la pilota, i se n'anà allà, feren algunes partides, i en tornar me digué qui havia sigut l'enllaç en tot això. I l'enllaç era un xicot belga, ara mateix no sabria dir si belga, flamenc o holandès, no recordem molt bé com era, que estava casat en una xicona que era de Xàtiva. I el xic entenia molt bé el castellà i a vegades també el valencià, perquè els sogres vivien en ells allí. Vivien els sogres allí en ell. I ells parlaven en valencià i el xicot s'havia fet a entendre-ho. Jo vaig dir, bueno, doncs fem un contacte. Vàrem anar a Bèlgica i jo em vaig portar un dossier així de gran amb el secretari de la federació, Juli Sanchis, que era la meva mà dreta, i se n'anaren amb un dossier per tal d'integrar la pilota valenciana en una confederació de federacions que és la que funcionava allí a un nivell no molt d'allò, però bueno. Total, que vàrem anar, va ser molt desagradable al principi
perquè jo tenia la sensació que ells feien estos africans que venen ahí qui són, no? O sigui, en un rebuig total. Al final em vaig posar molt ferm i ens reberen, i la sorpresa que se portaren ells és que l'idioma oficial de la Confederació era el francès, i allà estaven Itàlia, França, Bèlgica i Holanda. Jo parlo francès igual que el valencià i els vaig sorprendre que jo parlava igual que ells, però se sorprengueren més quan els italians veren que jo en ells parlaven italià, i encara se sorprengueren més quan els holandesos veren que en ells parlaven anglès, i en Juli Sánchez en valencià. O sigui que allí en un moment determinat, i aquells a lo vist degueren de pensar, esta persona pot vindre a donar la cara i fer front, no? A partir d'ahir la relació va anar augmentant, fins que abans de deixar jo la federació em passa pel cap la idea de fer un congrés mundial de pilota i a mà. I vaig contactar en ells, però no content en això, me vaig escriure, vaig contactar en Irlanda, en Anglaterra, en Argentina, en Mèxic, en Uruguai, en Equador, Colòmbia i Tenerife i Suècia. I es va fer el primer Congrés Mundial de Pilota a mà, que per cert és l'únic congrés que s'ha fet en les nostres terres que l'idioma oficial del congrés ha sigut el valencià. Traducció simultània a francès, castellà i anglès, però l'idioma del congrés era el valencià. En costà Déu i ajut perquè no ho entenien ni en la Generalitat, no ho entenia ningú, però al final se va assolir. I quan estava a punt d'acabar el congrés, que va ser molt positiu, jo vaig pensar, això, si no queda una constància, s'oblida. I vaig reunir a tots els delegats de totes les nacions, presidents i demés, i vaig dir, hauríem de fer un document que sempre quedara com a referència, en el compromís de tots. Estiguérem d'acord, el redactàrem, el signàrem, i és el que es diu la Carta de València, en el que és el fonament i base dels campionats mundials que s'han fet després. I a partir d'aquest moment jo vaig deixar la federació i el que entrava de nou li vaig dir, el més difícil de tirar-te un carro és quan estàs tacat. Quan ja estàs rodant és més fàcil. Així que ara que estàs rodant veixes com el portes. En València, la federació, ja t'he dit que jo sóc un poc un motoret, no pare. Ja només entrar vaig convocar un concurs per a la icona de la federació. El va guanyar un senyor que era allà de Fondó de les Neus, allà al final, Fondó de les Monges, no me'n recordo si era dels Frares o de les Monges, que no era terra valenciana però que encara en tenen el valencià, allà a prop de Múrcia, no? El guanyà ell. El que passa és que l'home, com no tenia ni idea de lo que era la pilota valenciana, va ficar una pilota grossa i jo agafé després el dibuix i el vaig complementar en la pilota de baqueta i de més. I això durant molts anys ha sigut l'escut de la federació, fins que després, federacions posteriors a la meva, ho van eliminar i feren un altre. Al mateix temps, vàrem buscar la manera de simbolitzar la pilota i donant un premi que fos algo superespecial. I això va ser la reducció del saque que se donava a final d'any, el saque a la premsa, el saque al destacat, el saque a la federació, en 4 a l'any. El club que jo havia creat en l'Eliana, abans de ser president de la federació, quan se va fer això, jo era el president d'un club de llargues que es va fer així, que durant 3 o 4 anys va ser el campió de llargues. I el club seria el saque, en base a la figura que està en la Diputació. I pensé que aquesta era la figura més adient per a que fos el premi, i un escultor valencià, el que va fer l'escultura Vinatea, que està en la plaça de l'Ajuntament de València, eixa va fer una en bronze, la feren fosa en un poble, en Borbotó, que n'hi havia un fonedor molt bo, i això va ser el premi que se donava extra. Però així i tot jo dic, continuo avant, i un dia se me ve al cap pensar que jo recordava dels meus estudis d'Història de l'Art una imatge de gent jugant a pilota. Però la veritat és que no sabia on estava això. I tot era intentar recordar on l'havia vist o havia estudiat, no ho sabia. I ni valent ni pereós, jo pegue un pas endavant, agafe la guia telefònica i li toque, la localitze i li toque a Paloma Gómez Borrero, a Itàlia. I li dic, escolta Paloma, no me coneixes, soc fulano de tal, li ho explique, president de la pilota, i jo tinc un record de quan estudiava Història de l'Art d'una imatge tal.
pense que està en el Vaticà. Tu podries localitzar-me-la, que ella molt amable, me digui que sí, i al cap d'uns dies li torna a cridar i me diu, mira, he parlat inclús en el mantenidor en el Museu del Vaticà, allí no està. Diu, però jo tinc una amiga que és professora d'Història de l'Art i vols que li pregunte? Dic, per favor, clar que sí. Vale, pues mira, jo el dia tal, a tal hora, estaré en l'Hotel Reina Victòria de València. Te'n vens de matí, desdejunarem junts i te diré el que he aconseguit. Molt bé. I jo, aquest dia, em vaig presentar allí i me fa, diu, bona notícia, ho hem trobat. Ah, sí? Diu, sí. Això està en el Museu de l'Àtica, en Atenes. I me diu, i és així, això? Dic, exacte, i així és. Pues ja el tenia localitzat. Molt bé, gràcies. Quedaren tan amics, agafa la meva dona i se n'anem a Atenes. Anem al museu i la localitza. Dues plaques, una en un costat i l'altra a l'altre. Ixa, la de jugant a pilota, i esta jugant al hoquei, que els grecs de fa 2.500 anys ja jugaven en el stick i tot, igual. Vaig a fer la fotografia, perquè primera vaig demanar si n'hi havia alguna reproducció, me digueren que no. Dic, no teniu cap fotografia? No, no n'hi ha, no n'hi ha. I pues vaig fer una foto, diu, no se poden fer fotos. Dic, però, bueno, entonces com me porto jo el recordatori? Si no teniu res vosaltres, algú me tindrà, pues no se pot. Hi havia unes dones, ja de certa edat, que les tenien vigilant en totes les sales. I l'anècdota, molt bona, és que jo li vaig dir a la meva dona, mira, tu posa com que estàs mirant-lo. I jo poso la màquina de fotografia així en el coll, com que t'estic abraçant. Els dos estem mirant, i el que jo estic és mirant per la màquina. Faig clic, faig la foto i me l'enduc. Ah, molt bé, molt bé. I si no ho farem, se posa, però hi ha un detall, no me'n recordava que tenia posat el flash. I faig clic i fa flash, i aquella dona es posa com un energumen, a bla, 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 i dic, no entenc grec, senyora, no sé el que m'està dient, no sé el que me diu, no sé el que me diu. Varen pegar a fugir quasi d'allí, se n'anàrem, i amb aquesta fotografia parli amb una persona d'allí i digui que com se podia aconseguir, i me digueren que de cap de les maneres si no era oficialment. Torni a València, me n'ania a parlar amb Joan Lerma, el president de la Generalitat, li vaig ensenyar la foto, dic, jo tinc la intenció de crear, igual que n'hi ha la Copa del Rei en futbol, el trofeu president de la Generalitat. Però tu m'has de donar el permís, clar. I aleshores això seria el trofeu president de la Generalitat. Ah, estaria molt bé, sí, pues a mi no hi ha cap problema, però hi ha un detall, hi ha que demanar-lo. A mi no m'han de fer ni cas. I m'han dit que si tu oficialment, com a president de la Generalitat, el demanes a l'agregat cultural, aquells faran un buidat en escaiola i l'enviaran. Ho va fer, un dia me cridaren de l'aeroport, a mi i el paquetot així de gran el duia d'escaiola. Me n'ania al mateix fonedor que ens havia fet la figura del saque i la farem en bronze. I el mateix que ha fet la figura del saque en reduït va fer una reducció d'eixe fris, que és el que es dona als campions individuals cada any i el gran si guanyen 3 anys seguits o 5 alternatius. Mira, jo crec que la pilota durant segles ha estat una pràctica, un joc, no un esport, sinó un joc que ha distingit clarament entre les classes benestants que manaven i el poble ras. Pensa que era el joc que jugaven els reis en tota Europa. De fet, en Anglaterra hi ha una frase en el trinquet d'allí que diu que el joc dels reis és el rei dels jocs. I això és perquè tota la cort jugava. El que passa és que com que la pilota feia mal a la mà, pronte començaren a traure elements per a no pegar-li en la mà. Se tancaren en uns espais i en aquests espais que els francesos diuen tripot i també trinquet, però el trinquet realment era la pala en la que se li pegava, la gent tenia que veure-ho, 4 pares, no servia res, i feren un cobertís al llarg amb una teuladeta i la gent se ficava dins per veure la partida. El poble valencià, els rics també tenien això, jugaven igual. El poble no, el poble jugava fora, ni era una classe benestant ni podia estar en un trinquet, i jugaven als carrers, en els camps i tot això. I arriba un moment, sobretot en la Revolució Francesa, al meu entendre, en què això està mal vist, perquè és una cosa classista, i el poble per fi entra al trinquet. I jo sempre he dit que l'escala del trinquet, encara que no està estudiat a fons, al meu entendre, l'escala del trinquet és igual
que el cobertís del trinquet europeu o francès, com diuen, amb la diferència de que la gent així estava acostumada a estar en la vorera, en el risc de que li pegara una pilotada, no com els altres que estaven a cobert, però entraren al trinquet. I igualment, fa poc ho heu explicat a un xic de pilota veu, li he dit el mateix, igualment que les primeres galeries, els primers trinquets pareixien galliners, perquè no eren escales com hi ha d'obra, sinó eren llistons, o sigui, unes posts posades, no? Per a mi, la primera escala seria exactament el mateix. Igual que nosaltres després hem anat tancant-les i fent-les d'obra, i sense tancar-les se feren d'obra. I de fet, en la pilota, en el trinquet francès, la teulada és aire, i tantes voltes com passa la pilota per damunt no compta el vot, igual que passa en l'escala. I la gent està allí protegida, i nosaltres estem com en el carrer sense protegir, però el joc és exactament tot igual. Què passa? Que en un moment determinat la gent, encara que juguen en el trinquet, la massa segueix jugant a fora, a les llargues sobretot, i en la part central del país al raspall. Tot això comporta que al no haver més esports ni més diversió, tot el món juga, tot el món li agrada, en tots els pobles se fa, mentre que no arriba un esport que moga milions i que se vagi menjant tota la informació. I aleshores el poble va abandonant això, perquè a més li omplin els ulls de botifarres i de carn i de motxetes i tot això, no? És a dir, menjar, tindràs molts diners, en el futbol, en el tal, en el tenis, això seràs molt ric, i la gent cau en el parany, perquè quants n'hi ha rics, les quatre figures, no? Per tant, jo sempre he dit que la pilota té que tornar a ser el que era, un divertiment, però amb una personalitat pròpia, la personalitat d'un esport que manté la llengua, a tranques i barranques, i ahí les ha mantingudes. És un esport que, diguem-ne, sobretot en el carrer, va molt en la idiosincràsia del valencià, una miqueta aixina, com diria jo, més que intel·ligent, llest. Eixa pilota que amagues, eixa pilota que col·loques i tal, i per això té una idiosincràsia especial. Bé, i per altra banda, tinguem en compte que és un esport en el que el jugador està junt de la gent i mai passa res. Que quan el jutge, que és l'home bo que diguem nosaltres, no veu si una pilota s'ha fet bona o no, dubta, i com no pot dubtar, se dirigeix al públic, al poble, i li pregunta: cavallers, és falta o bona? I el que diu el públic és el que val. Jo ara proposo que algú en el futbol pregunti al públic si ha sigut penalt o no ha sigut penalt. És un esport en el que el marjador se dirigeix al públic i li diu cavallers, se manté la cavallerositat. És un esport en el que cada jugador està al costat del poble, el poble s'està jugant uns diners i mai se mengen al jugador. Quan en el futbol i altres deports, o li peguen una raqueta o se tira la gent al camp. És a dir, hi ha moltes opcions per a valorar que és un esport amb unes característiques de cavallerositat que no tenen uns altres. I per altra banda, no perdem de vista una cosa, els nord-americans, que són tanta referència per a tot el món, una de les coses que fan en la formació dels astronautes és jugar a pilota, per una raó molt senzilla, perquè la pilota és molt menuda, molt ràpida, canvia de direcció constantment, i tu tens que tindre una formació i una capacitat psicomotriu brutal per a poder respondre a totes aquestes variacions. És a dir, que en tots els punts de vista que li dones, la pilota és positiva. Ha perdut per totes aquestes circumstàncies. Jo trobo que ara, amb les escoles de pilota que n'hi ha en molts puestos, poquet a poquet va tirar endavant. Però l'únic que necessitem, és un president de la Generalitat que juga a pilota.